Una candidatura sobiranista ha d'anar més enllà dels partits. Fem una primera ronda, obrim aquesta pregunta, i després aprofitarem que ens acompanya el Jordi Matas per fer-li preguntes molt concretes. Ho comentàvem fins i tot amb la convidada avui a l'entrevista, la senyora Carmena, aquesta mena de bucle en el que estem, de trobar solucions jurídiques a un problema polític, no? Que suposo que és una de les dificultats en què s'ha vist, per exemple, la comissió de control mentre ha funcionat per intentar preparar la consulta del 9 de novembre, senyor Matas. Però vaja, l'estat de dret no ho pot solucionar tot en aquesta vida, no? No, és evident que no ho pot solucionar tot i que el problema és més polític que jurídic. El que passa és que la comissió de control, que és un òrgan creat pel Parlament de Catalunya i els seus membres nomenats pel Parlament de Catalunya, vetlla per totes les consultes que es fan al llarg de tota una legislatura. No només per la del 9-N, sinó, si se'n fessin més, doncs hauria de vetllar pel compliment de la llei i pel compliment del decret de convocatòria de totes les consultes que es fan al llarg d'una legislatura. I això és el que vam començar a fer per la consulta del 9-N, fins que doncs, es va suspendre la llei i fins que doncs, els terminis anaven corrent i llavors doncs, ja ho vam haver d'aparcar. Deixi'm fer una pregunta molt concreta. En aquests moments, aquesta comissió de control, en quina situació es troba? No, aquesta comissió de control segueix activa pel que fa doncs, a la funció que tenim encomanada de possibles convocatòries al llarg de la legislatura. És a dir, estem pendents també de si hi ha una suspensió o no del Tribunal Constitucional pel que fa al decret de nomenament dels membres de la comissió de control, que hem de veure com respira el Tribunal Constitucional, però bé, activa en aquest sentit. Ara, si em pregunta pel que fa a la consulta del 9-N, i aquest nou format de consulta, doncs bé, fins i tot el mateix president de la Generalitat ja va fer referència a un Consell General de Participació, i per tant jo entenc que estem ja en una altra via de participació ciutadana que ja no compete a la comissió. És a dir, en cap cas es reconvertiria aquesta comissió de control en aquest Consell de Participació? No, jo entenc que és un òrgan nou i diferent. Veurem quines són les tasques que té encomanades i veurem també qui en forma part. Però no és allò no és una rèplica, perquè és una altra cosa. Entenc que efectivament l'Estat va recórrer al decret de creació d'aquesta comissió, sí. Però no, és a dir, sobre això no hi ha encara és el Tribunal Constitucional en aquests moments, el fet de tenir tota la llei o part de la llei per entendre'n suspesa, no els incluïa vostès? Bé, ara, per saber quin terreny trepitgen vostès exactament. No, això es va discutir bastament el dia del que es va nomenar els membres de la comissió en el Parlament de Catalunya. Hi va haver discussions jurídiques força interessants i, finalment, la interpretació d'una majoria àmplia, concretament de 3/5 parts del Parlament de Catalunya, va ser doncs, que els efectes de la vigència corresponent... Que era aquella frase que hi havia en el decret. Els efectes de la vigència corresponent, aquesta era la frase, doncs es nomenaven els membres de la comissió de control. Val. Vostè sap a quina llei, a quin marc legal preexistent, per utilitzar les paraules del propi Artur Mas, s'acull ara mateix el govern català per convocar aquest procés participatiu del 9 de novembre? No el sé, perquè no l'han explicat, però ho puc intuir. Doncs és a dir, comparteix la seva intuïció. No, però la intuïció és la que més o menys també ens han deixat entreveure tant el president com alguns que n'han fet referència. És a dir, hi ha un article de l'Estatut que fa referència a la competència per fer consultes de la Generalitat de Catalunya, que és l'article 122 de l'Estatut, que diu que la Generalitat podrà convocar consultes, però no diu la Generalitat, podrà convocar consultes, i després hi ha un altre article, que és l'article 12 de la llei del president del govern i del govern, a l'apartat P, que és l'últim, que diu que allà on posa la Generalitat, el president del govern pot tirar endavant qualsevol de les competències que té encomanada aquesta Generalitat. És a dir, que el president del govern podria convocar doncs, una consulta d'aquest tipus. Quines són les diferències principals, essencials, entre una cosa i l'altra? És a dir, entre el que estava previst i el que es vol tirar endavant. Bé, jo crec que de diferències n'hi ha i força. I el mateix president del govern doncs, ho va reconèixer. No té res a veure fer una consulta emparada amb la llei de consultes que fer el que està previst fer
en aquests moments. D'entrada, l'empara legal. L'empara legal és molt més forta, molt més nítida, molt més clara. Era molt més clara amb la llei de consultes, malgrat la seva impugnació i malgrat la seva suspensió, que no pas ara, que estem en un marc una mica nebulós. El decret de convocatòria, si vostè es fixa en el decret de convocatòria, parla amb tots els ets i uts de com ha de ser aquesta consulta. Ara no tenim cap... No hi haurà decret? O n'hi haurà d'acabar ben? Ell va dir que no hi hauria decret i no sabem ben bé com serà la convocatòria efectiva, la convocatòria oficial pel dia 9 de novembre, i veurem també quines són les característiques d'aquesta convocatòria. Dubto molt que sigui un decret com el que es va aprovar en aquest moment. El cens, és a dir, no és el mateix tenir un cens i que la gent vagi a participar i que sàpiga que pot participar, que no pas que un hagi d'anar a registrar-se in situ el dia de la votació. Això pot desincentivar a alguns que ja dubten una mica de si anar-hi o no anar-hi, pot desincentivar clarament aquells que aposten pel no, i pot haver-hi un cert biaix a l'hora d'identificar aquells que realment es registren. No és el mateix tenir 4.000 llocs, 4.000 punts de votació, que tenir-ne 700 o 800. La xifra és clarament diferent. No és el mateix sortejar els membres de les meses electorals que hi vagin 20.000 voluntaris. Evidentment, el sorteig també genera una major imparcialitat, neutralitat, transparència. No és el mateix que hi hagi vot anticipat que no n'hi hagi. No és el mateix votar un sol dia que poder votar durant 15 dies, perquè, clar, hi ha aquesta possibilitat que els que no puguin anar a votar el dia 9 de novembre tinguin 15 dies per anar a votar. A més, es diu que hi ha un escrutini provisional la nit del 9 al 10 i llavors hi ha un de definitiu al cap de 15 dies. Clar, jo em pregunto, entre la provisionalitat dels resultats, si es fan públics, i els resultats definitius, durant aquests 15 dies hi pot haver una mobilització en un sentit o en un altre, però hi pot haver alguns canvis. I no és el mateix establir les característiques precises de la consulta amb els terminis i fer-ho tot públic, com es va fer en el cas de la consulta aplicant la llei de consultes, que no pas, clar, ara ja ens estem acostant al 9 de novembre de dosificar la informació en comptagotes a mesura que anem avançant els dies. És a dir, jo crec que hi ha força diferències entre una i una altra. És més, repeteixo, el president de la Generalitat també ho va reconèixer, que no és el mateix fer la consulta amb la llei de consultes que no pas amb aquest nou format. No sé si teniu preguntes. Ja m'imagino, ja m'imagino. A mi també me'n queden moltes, però no vull monopolitzar. No he entès, o sigui... La veritat és que a mi, dic a títol informatiu, perquè és que no entenc, no acabo de veure la diferència entre una cosa i una altra. I clar, acaba d'explicar tot un reguitzell de diferències, i ara sóc el mal alumne que li torno a preguntar perquè li torni a dir, no? Però m'ha donat la sensació, he tingut la percepció, que les diferències són formals, però en realitat en el què, és a dir, és una apel·lació directa, ja no dic el cos electoral, sinó el conjunt de la ciutadania, perquè es pronunciï sobre una pregunta. Si és així, això no és una consulta o un referèndum? Referèndum, un concepte clàssic, consulta en aquest concepte... A veure, jo el que és... Jo pregunto, perquè diu, no, aquí no hi ha una empara legal, ja no està, ja és l'article 122 de l'Estatut, que l'article 122, com vostè molt bé diu, diu que la Generalitat té competència exclusiva, a més, per fer enquestes, audiències, fòrums de participació i consultes no referendàries en els termes, crec recordar, que remet a l'article 149.32 de la Constitució, crec recordar. Aleshores, em dona la sensació, i per això ho dic amb ànims d'aprendre, perquè és que no estic entenent res, és a dir, que total, que no hi ha una convocatòria per decret, però sí hi ha una apel·lació directa. Resulta que no hi ha recompte de vots, però vostè ha parlat d'escrutini, és la paraula que ha utilitzat. A mi m'agradaria saber què és exactament, és a dir, allò que se'n diu la naturalesa de les coses. Què és, no?, el que tindrem el dia 9 de novembre? A veure, jo
Jo el que li he explicat són les característiques o les diferències tècniques d'un format i d'un altre. Correcte. És evident que al darrere de la consulta, o em sembla que va ser en Joan Rigol que ahir parlava ja no parlava de consulta, sinó d'un espai de participació, que farem un procés participatiu que farem el 9 de novembre. És de les diferències polítiques o el rerefons polític, és evident que no té res a veure amb el que estava explicant. És a dir, jo crec que el Jordi el que et vol preguntar és quin ús polític se'n pot fer o se'n farà d'això. No. No? No. Encara no. Encara no. Encara no. Encara no. Ell. Jo sí que hi aniria, però... Jo el que pregunto és el que és. És a dir, aviam, anem a fer una prospecció, no? Entenc, ja que les paraules són tan importants, no dir referèndum, dir consulta, anem a fer una prospecció per saber què pensen els catalans, no? Abans ho fèiem amb un marc legal i ara ho fem amb un altre marc legal. Però seguim preguntant el mateix, seguim preguntant al conjunt dels ciutadans. No estem canviant el nom o no estem canviant el mobiliari, l'essència és el mateix. És que no ho sé, és que no, ho pregunto realment. No, és a dir, què és el que es farà al 9N? Em sembla tant, la paraula seria esotèric, és a dir... I, per el que vostè m'explica, és a dir, no seria capaç de respondre amb una frase què és el del 9 de novembre. No seria capaç, jo, per això li pregunto. El Jordi Mata, si podem preguntar des del punt de vista tècnic, no? Perquè, sí, efectivament, el rerefons polític no sabrà polític, qui ho hagi convocat, no? Sobretot. Sobrà el qui ho hagi convocat, però, a veure, si li pots dir de moltes maneres. És a dir, hi ha una convocatòria amb totes aquestes característiques pel dia 9 de novembre, per mirar que aquells que vulguin expressin la seva opinió sobre una pregunta en concreta. Això li pots dir consulta, li pots dir un espai de participació o una participació popular, digue-li com vulguis. I el que vull... El referèndum, també. No, el referèndum no, perquè no és vinculant, això, no té cap tipus de vinculació. El referèndum... És més, fins i tot... El referèndum és consultiu, també. Sí, però... La majoria dels casos són consultius. Però té unes característiques que no tenen res a veure amb les característiques que estem mencionant en aquests moments, no? Per tant, l'ús que se'n faci, doncs, dependrà de moltes coses. Clar, hi ha un aspecte que... És a dir, que l'ús que se'n faci depengui de la participació, del percentatge de participació, doncs això també no sé si és prou coherent, no? És com si diguéssim, quines són les eleccions autonòmiques, no? Per exemple, si ara jo preguntés aquí, quines són les eleccions autonòmiques en les quals hi va haver un percentatge d'abstenció més elevat, o és a dir, menys participació. El repassaríem des del 80 fins a les últimes eleccions del 2012 i arribaríem, veuríem que les eleccions on hi va haver més abstenció i menys participació va ser les de l'any 1992. Què va passar aquell any? Doncs estàvem tots en plena eufòria preolímpica i tot era fantàstic i meravellós. És a dir, no denotava cap crisi, diguem-ho així. No me contesta la pregunta. Jo li pregunto... Ho està intentant. Jo li estic explicant que molts diuen que, home, dependrà de la participació. Si hi ha una participació elevada, el resultat serà molt més punyent. Si hi ha una participació més baixa, el resultat serà, doncs, la lectura serà menys precisa. Amb això el que estic dient és que, des d'un punt de vista tècnic, unes eleccions es convoquen de la mateixa manera i utilitzant la mateixa normativa hi hagi una abstenció elevada o una abstenció baixa. En aquest cas, tinc la sensació que la participació, vaja, la sensació ja és el que diu pràcticament tothom, que la participació, una elevada participació, és el que donarà més importància. Jo li puc fer una pregunta a propòsit, no tant de la utilització que se'n faci com dels efectes, perquè, clar, tenir en Jordi Mata és un luxe des d'un punt de vista, ell és un especialista en tot el que està passant, ho estudia des de l'acadèmia, n'és catedràtic, i a més jo que el conec és una persona que computa molt els números, pros i contres. Clar, efectes reals. És a dir, aquesta consulta, això que diu en Jordi que és esotèric, és a dir, i que d'altres més finament poden dir que, vaja, no saben exactament a què durà, quins efectes reals pot tenir? És a dir, el 9 de novembre ens havien dit que tindria uns efectes amb la consulta primera, no? És a dir, i per tant, seguia un procediment, seguia una consulta... Clar, això és una altra cosa. El que molta gent es pot preguntar és... aquella frase, si en podrem tirar un bon tros a l'olla, com aquí diu, no? És a dir, això, hi hagi molta participació o n'hi hagi poca, a què obliga a l'altra part?
És a dir, quin efecte real pot tenir? Perquè alguna gent es podria preguntar, i no ens les podríem haver estalviat i anar directament a unes eleccions catalanes? Ara em trec el barret de la Comissió de Control i... Articulista, bastant dur, a més a més. Dur, sí. Jo el que diria és, efectivament, tens tota la raó, és a dir, després de tot el que ha passat, després de tot el procés que hem tingut en els darrers dos anys, després de les tres manifestacions de la Diada, després del 80%, 75-80% de catalans a favor, després que tenim doncs, un 97% dels municipis a favor de la consulta, un 93% dels consells comarcals a favor de la consulta, les quatre diputacions, el 64% dels diputats i el govern, home, ara ja no podem fer més experiments en el sentit que el que hem de fer és, com deies, no, una consulta o unes eleccions que tinguin ja un resultat clar i evident i que tingui aquestes conseqüències. Jo no sé quines conseqüències podrà tenir la consulta del 9, o aquesta nova consulta que es farà el 9 de novembre. El que sí que penso és que el que s'hauria de fer com més aviat millor són unes eleccions amb tots els ets i uts, unes eleccions plantejades en clau plebiscitària, que probablement doncs, ara en parlarem en què poden consistir aquestes eleccions en clau plebiscitària, i que hi hagi una lectura clara i nítida d'aquests resultats. I que això sí que condiciona, perquè aquí ja estem parlant d'un cos electoral i de tota una normativa molt clara en la preparació d'aquestes eleccions. Sí, participeu, segurament fareu les mateixes preguntes que jo li volia fer, sí. i així obrim. Jo més que fer preguntes, voldria matisar algunes coses que s'han dit per situar. És a dir, podem fer aquesta lectura que estem intentant fer ara estrictament tècnica, i tenim aquí un màxim expert i, a més, responsable parcial de com pugui anar això. Jo crec que hi ha un altre aspecte que no es pot obviar, no? Primer, és que aquest procés, el que s'ha anomenat el procés, i a Madrid Desafío, ha arribat a tocar os i s'ha concretat d'alguna manera amb tot dintre de les dificultats, i això ha generat una resposta de moment expectant i més aviat desconcertada de molta gent que hi ha participat. També ha generat il·lusió, perquè hi ha gent que està il·lusionada amb això. I després, per tant, és la culminació estranya, ha dit esotèrica, després jo diré algunes altres paraules per definir. Esotèrica perquè no ho entenc i vull entendre. Vull ser un alumne aplicat, m'agradaria que m'ho digués. El què, no? No, però deixa'm anar al meu camp. És a dir, aquesta cosa tècnica, però també és descrita així, esotèrica, en el sentit que no s'entén, o alguna part de gent no ho entén, quan és obvi que es respon a les dificultats que ha tingut aquest procés per fer-se amb naturalitat, per desplegar-se amb naturalitat, que, per altra banda, era obvi que tindria moltes dificultats. I ha arribat en aquest punt i ara el president de la Generalitat ho concreta d'aquesta manera perquè és l'únic camí que li ha semblat que ha trobat. Ara bé, això té una altra lectura, més de política, més de joc polític convencional, que és que aquest president de la Generalitat també està fent una jugada que si li surt bé és magistral, i si li no surt bé, i si no li surt bé, no en tenia cap altra, que és d'intentar sortir guanyador en el joc intern català del joc per qui guanyarà la partida políticament, estrictament políticament, com a partit, o més que com a partit, perquè jo crec que Convergència s'està transformant en aquest moment, estem assistint a la mutació de Convergència, sobre la marxa, el vaixell de Convergència està embarrancat, com tants altres grans vaixells polítics de la vella política, i salta del vaixell el president Mas i està improvisant un vaixell nou i, a més, intenta que aquest vaixell nou sigui el més gros i el més potent. Estem assistint a aquestes dues coses, al final d'un procés que, per les dificultats que té, arriba a això, i a la vegada estem assistint a la reconversió del joc polític, del sistema polític català, des de l'òptica del nacionalisme català. Per tant, és esotèric, perquè potser no s'entén, però també és voluntarista, des del punt de vista del procés, és voluntarista, és a dir, trobar un camí quan tant te l'han negat, és equilibrista, perquè en la situació de dificultat, doncs es fa una cosa que és rara i que és estrambòtica i que no se sap ben bé quin nom se li ha de donar ni quina estructura té, però intenta mantenir l'equilibri, és a dir, mantenir-se en peu, és una forma de prestidigitació
perquè quan semblava que no hi havia res, paf, aleop, hi apareix alguna cosa, i, per tant, és una aposta. Com que la paraula aposta es fa servir molt, jo fa molts anys vaig fer un article dient que en aquest país tothom apostava, semblava un casino, aposta per això, però aquesta paraula està molt gastada, però aquesta sí que ho és una aposta. No em queda res més, diu el president Mas, he perdut totes les cartes, però en tinc una, i l'aposto a tot o res. Crec que és el que està passant. Anna i Josep Maria. A veure, jo crec que el primer que he de constatar és que la ciutadania està desconcertada. Jo crec que això va generar un desconcert en el que encara hi estem submergits. Des del punt de vista, està molt bé l'explicació que ens ha fet des del punt de vista tècnic de les diferències, però en definitiva el resultat final seria saber què pensen els catalans respecte al futur, de les relacions amb l'Estat, de quines característiques haurien de tenir. Però a mi em sembla que és el senyor Mas, el president de la Generalitat, no vol acceptar que d'una forma o altra això, la proposta que hi havia fins ara, això és impossible d'assumir-la. I, per tant, intenta saltar-se una tanca. I aquesta tanca seria aquest pas intermig, que també és una manera, no sé què li sembla, de guanyar temps en vistes a unes futures eleccions, digue'ls-hi parlamentàries normals al Parlament de Catalunya o plebiscitàries, que a mi no m'agrada gaire, perquè, esclar, jo hauríem d'entrar en el plebiscitàries, vol dir quin tipus de llistes, quin tipus d'acord. És a dir, em sembla que és una manera de guanyar temps per poder, finalment, convocar aquestes eleccions a les que estem, em sembla, fatalment abocats. D'altra banda, esclar, que no oblidem una altra cosa, que aquí hi ha dintre de Convergència i Unió hi ha gent que segueix conspirant o proposant. Clar, la reaparició estel·lar del senyor Duran Lleida és clamorosa, no? Mentrestant, jo crec que li està fent el llit al senyor Mas, li està creant dificultats. És a dir, que aquí s'estan movent moltes coses. Ara aquesta proposta d'aquesta llista unitària, aquí en aquest país hi ha algú que estigui per damunt dels partits, com per poder encapçalar una llista unitària. Fins a quin punt els partits estan disposats... Jo no veig que en unes eleccions al Parlament cadascú, la CUP, Iniciativa, puguin renunciar. És a dir, poden acceptar un punt del programa comú. Però després les diferències són substancials. Ara hi entrarem en això. Jo només voldria matisar en el sentit que... És a dir, jo crec que tothom està jugant, tothom està fent el llit a tothom. Puc acceptar que en Duran Lleida està fent el llit a Mas, si s'accepta, que és obvi, que Mas està intentant fer el llit a Junqueras. I viceversa. És a dir, estem en un moment de remodelació i reconstrucció del mapa polític català. Josep Maria. Jo, abans que res, el catedràtic, que et pots posar el barret una altra vegada, al catedràtic li agraeixo la claredat expositiva. A mi sí que m'ha quedat molt clar, i ho agraeixo, que diu, jo estic a la comissió de control, i, per tant, això que s'ha convocat ara no forma part de les meves competències, cosa que jo agraeixo, doncs molt bé. Ara hem de crear també un sucedani de la comissió de control, que és el Consell de Participació. Sap que em recordo una mica quan vas al súper i dius, aviam, suc de taronja. I llavors gires, mires l'etiqueta de dir percentatge. De dir, quin mínim de taronja t'ha d'haver-hi perquè li puguis continuar dient taronja. I a l'estiu hi ha campanyes, el rècord mundial el té això de les barretes de cranc, que amb un 2% de cranc ja em pots dir barreta de cranc. Ja és cranc. Molt bo. Aquesta era la meva pregunta. Jo soc incapaç d'expressar-ho tan clarament i tan bé com ho ha fet ell. Però aquesta era la pregunta. Això és un suc sintètic, com aquells dels avions d'abans, i si vol dir aquest nom, doncs li autoritzem. La Unió Europea viu d'això. Molta part de la Unió Europea és de dir, determinar les proporcions mínimes perquè una rajola de xocolata se'n pugui dir xocolata. Darrere hi ha els interessos dels països productors de cacau, no ens equivoquem. Jo entenc, a partir de vostè, escolti, el del dia 9 de novembre pot ser, diguem-ne, una sucedània, un simulacre, però no és una consulta en cap cas. I una altra cosa que jo li volia demanar una mica més de precisió, diguem-ne, formal, conceptual. Hi ha tres xifres que m'han deixat una mica, i això no em surt a mi, no em surten els números. 700 per 20.000 per 15. És a dir, 700 meses per 20.000 voluntaris per 15 dies. 700 punts de votació. Això sembla ben bé... Jo no sé quan hi haurà. Això sembla ben bé la recapta dels bancs dels aliments, que hi ha molts dies per portar el paquet d'arròs. La paraula 20.000, posada en boca del president de la Generalitat, que això és el que m'agradaria que m'expliqués vostè,
És al·lucinant. Jo crec que no hi ha cap país del món que el govern no governa amb la seva autoritat. És a dir, on governa, mana. Això de demanar voluntaris pinta que hi ha hagut una catàstrofe i necessitem mantes i aliments pels que... Per tant, aquest concepte de voluntariat no trenca qualsevol principi d'un decret que mana que hi hagi una convocatòria? No, no, és el que deia. Aquesta és una de les grans diferències. És a dir, és que estem en un altre escenari. És a dir, no és una consulta tal com la preveia la llei de consultes amb persones, doncs, amb un sorteig de les meses electorals, que no es va arribar a fer, perquè això era l'última fase, no? Estem en un altre escenari. És a dir, jo aquí potser faria més una lectura política. És a dir, estem en una acció política prevista pel 9 de novembre. I aquesta acció política té les característiques que encara hem de precisar, però són les característiques que ens va explicar el president de la Generalitat. A veure, clar, com a comissió de control o com a Consell General de Participació que s'ha creat ara, se suposa que el que s'ha de vetllar és perquè aquest percentatge de taronja sigui el mínim necessari. Ara, hi ha gent que compra de tot, és a dir, que... En diuen extracto de cítrico. Doncs això mateix. És a dir, si és útil, si és útil per als objectius polítics que es volen expressar el 9 de novembre, jo no hi tinc res a dir. És a dir, el que hem de preguntar és exactament, o el que hem de preguntar a aquells que la convoquen, és exactament per què ha de servir aquesta consulta. És a dir, el tu decideixes realment serà una decisió ferma o serà un test? O serà... És a dir, això és el que ens hem de preguntar. Ferma no serà, perquè, de fet, el president de la Generalitat ja ha dit que va anexa, la definitiva serà les eleccions plebiscitàries. Us faig una pregunta a tots, però m'agradaria que comencés. És a dir, estem davant d'una situació en què, òbviament, ningú, qui s'atreveix a esborrar el 9N del calendari? Senyors, no? És a dir, qui és el primer que una data que estava marcada aquí en vermell, com la tenim a darrere, diu, no, és que aquí no farem res. Per tant, entenc que, i seré molt dràstica, entengueu-me, però això és una mobilització amb urnes? Estem davant d'això, d'un acte, i que segurament la clau serà efectivament la participació? És a dir, el que pot convertir aquest 9N en un aval de no sé exactament què, és que, clar, si resulta que hi va 2 milions de persones a votar, això vol dir coses. Si n'hi va un o mig, també vol dir coses. I no sé fins a quin punt, sobretot qui ho observi des de fora, clar, no valdrà utilitzar-ho si ha anat bé i no utilitzar-ho si ha anat malament. Sé que són moltes preguntes encadenades, però m'agradaria saber... És que utilitzar s'utilitzarà sempre, perquè tant si es ve com malament, algú o altre ho utilitzarà. No, a veure, hi haurà urnes, hi haurà punts de votació, hi haurà paperetes, això és el que he dit. El que passa que jo crec que intueixo que el poble de Catalunya o aquest elevat percentatge de catalans que volen una consulta, el que volen és una consulta en la qual es decideixi alguna cosa, que tingui alguns efectes. No una expressió participativa més, perquè, de fet, el poble de Catalunya ja ha participat bastament durant aquests últims 2 anys. Jo tinc la sensació que el que es vol ja és arribar a un punt final, és a dir, ja no fem més proves, més mostres. Efectivament, el 9 de novembre hi és, però el 9 de novembre es poden fer moltes altres coses, fins i tot amb la perspectiva ja d'unes eleccions convocades. Jo posaria un... o intentaria eixamplar també una mica el focus en el següent sentit. Jo ara posaré el focus en els partits catalans i catalanistes, que és del que hem estat parlant quan contestem a la pregunta del dia, que me l'estic fent a sobre una mica, sobre la candidatura unitària. Escolta, us la puc fer. Però abans, una prèvia, quan tu deies, Lídia, diu, i qui s'atreveix a esborrar el 9N del calendari? Per compartir una mica o fer extensible a responsabilitats que, com tota la vida, no és monocolor. Jo crec que sí que hi ha algú que s'atreveix a esborrar el 9N del calendari, que és el senyor Mariano Rajoy. És a dir, ho hem de dir tot. Aquesta part existeix. La part catalana, la incapacitat dels partits catalanistes a l'hora de posar-se d'acord, etcètera, o d'unificar una resposta tot plegat, també hi és. I ara jo ho faré extensiu al per què de la candidatura unitària, sí o no. Però hi ha un actor principal que no és anecdòtic, que existeix i que ha tingut molta incidència i que ha posat tota la maquinària de l'Estat al servei d'esborrar el 9N del calendari
calendari que ha estat el senyor Mariano Rajoy, aquesta prèvia. Segona, llavors els partits catalanistes, què? Clar, com que tu preguntaves, la pregunta del dia era aquesta de la candidatura unitària si aniria més enllà dels partits. Jo et diria, hauria d'anar, no? Hauria d'anar més enllà dels partits. Jo et diria una cosa, és que, de fet, si depèn dels partits catalanistes, no n'hi haurà de llista. És a dir, pel càlcul partit, per les animadversions, per una certa incapacitat endèmica històrica que han demostrat per entendre's entre ells, per això que apuntàveu ara a propòsit de fer-se el llit els uns i els altres, que és la cosa típica de la política en realitat i que passa aquí, a la Lapònia i a on sigui, però que existeix. El que passa és que hi havia uns partits catalanistes que ens havien dit que el moment que vivíem era transcendental, que era un moment extraordinari. I clar, molta part de la ciutadania podia esperar que llavors existissin comportaments en la línia, és a dir, coherents amb aquest moment extraordinari, que no fossin tan ordinaris en el sentit de fer com sempre. Hi havia una pel·lícula de Pedro Almodóvar... Tan previsibles, que, no? Sí, tan malauradament previsibles. Una pel·lícula de Pedro Almodóvar es titulava ¿Qué he hecho yo para merecer esto? Doncs jo crec que Mariano Rajoy es fa aquesta pregunta aquests dies, però en el sentit d'alegria. És a dir, què he fet jo per tenir aquests partits catalanistes i aquesta crònica, concretament aquesta crònica animadversió que existeix entre ells? Perquè certament, si existeix la possibilitat de que hi hagi llista unitària, serà només si va més enllà dels partits. És a dir, i serà només si s'impulsa des de fora dels partits, perquè internament no estan pel cas realment. Segurament ara podríem entrar als periodistes que preguntem a uns i altres i ens expliquen moltes coses. Aquests dies no callen en l'off i a més diuen unes coses que jo crec que home, tirarien l'ànima als peus a la major part dels espectadors si les escoltessin, però és evidentment si hi ha uns que no les volen, més que altres. Però el cas és si és per ells, a dia d'avui jo et diria no hi haurà llista unitària. Per tant, si existeix alguna possibilitat de que existeix una llista unitària als partits catalanistes, serà perquè hi hagi un moviment social vehiculat segurament a través d'una ANC i un Òmnium que han agafat unes dimensions bastant importants en els últims temps, que forci aquest escenari. Una altra pregunta annexa que deixo per més endavant i potser els companys hi reflexionaran és si convé o no una llista unitària. Aquest és un dels debats que ocupa els partits i que alguns la fan només en clau de càlcul d'escons amunt, escons avall, si suma o no. Però jo deixo una reflexió damunt la taula. Llista unitària s'hi ha de servir per alguna cosa i alternativa a la llista unitària, és a dir, el de sempre, també s'hi ha de servir per alguna cosa, perquè si Junts no sumen res, és a dir, si Junts no sumen prou com per tenir una majoria significativa que emeti aquest missatge clar que deia en Jordi Matas, separats, jo em pregunto, Esquerra Republicana està en condicions de guanyar per majoria absoluta? Convergència i Unió està en condicions de seguir, de tenir un resultat electoral que en cas que Esquerra no tingués majoria absoluta pogués fer que sumessin de cara a aconseguir el missatge que es vol transmetre amb unes eleccions plebiscitàries, on anessin amb un punt en comú? Són tantes les incògnites moltes. Jo crec que, si és pels partits, jo et contesto la pregunta del dia, candidatura unitària no hi serà. Per tant, si hi ha de ser, sobretot serà perquè anirà més enllà dels partits. Jordi, Toni... Bueno, jo... Escoltava el que deia en Jordi Matas i jo amb la meva pregunta insistent i punyent que volia saber què és. I deia això perquè és una mica el del suc de taronja, o jo diria el del bolero de Ravel. No sé si l'heu escoltat alguna vegada. Sempre és la mateixa sintonia, sempre. L'hem ballat i tot. L'heu ballat i tot, eh? Sí, i s'hi van afegint instruments. Has ballat el bolero de Ravel? Sí. Aquí a TV3 sí. O...? No, la meva vida privada quan feia ballet. No, quan podries explicar-ho. Disculpeu. Tenim imatges a sobre. Tenim imatges o no? Hi ha imatges. Sota clau. A mi me dona la sensació de que sempre és la mateixa melodia, sí. El tema aquest de la consulta, i anem afegint instruments diferents. És la meva impressió. Aleshores, jo tinc un approach en el tema que no és de ciència política, perquè no en sé, sinó més aviat jurídica. Clar, la idea de consulta en si mateix, en el món del dret, no existeix, o no existia abans de la llei. És a dir, la democràcia és directa o representativa, ja ho sabem, no? Representativa per representants i la directa, el referèndum. La institució és el referèndum, que és una paraula llatina, és a dir, és molt antic. I què és un referèndum? Un referèndum és una apel·lació directa al cos electoral perquè digui la seva opinió sobre una qüestió. Generalment, en les democràcies representatives, és consultiu. Generalment, a vegades és vinculant. N'hi ha dos de vinculants, que són els de les Constitucions i els Estatuts. Correcte. I, malauradament, en el cas de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, després d'un referèndum vinculant, va venir una sentència que va despullar alguns dels seus aspectes. I l'origen de tot està aquí. Però, en general,
Com dius, perdona? Que l'origen de tot el merder que tenim està aquí. Aquest és un dels orígens. Per tant, el referèndum... I ho va fer el PP. És consultiu. Recordem d'això. Aleshores, em dona la sensació que hem fugit una mica de la idea de referèndum. És una impressió per algú que té una esbiaixada visió jurídica, no política. Em dona la sensació que hem fugit una mica d'estudi, d'alguna forma, per dir, doncs mira, farem una consulta que no és un referèndum, que és una cosa diferent. I ara anem a una fórmula de participació que no és una consulta. Però l'apel·lació a la ciutadania és directa sobre una pregunta que ja coneixíem i m'ha donat la sensació que és una mica com el bolero de Ravel, és a dir, sempre estem al mateix i estem canviant els instruments. Sí, però la intensitat puja, el bolero de Ravel, saps que va amunt i avall, Va amunt i avall, va amunt i avall, però també hi ha un problema, i és que si t'equivoques... Si acaba avall o acaba avall. Però també hi ha una... És a dir, puja i baixa, és cert, però si t'equivoques amb una nota al principi vas reproduint l'error. I la pregunta del dia, Jordi? La pregunta del dia... Sobre la unitat. Jo sempre dic que... No m'estranya que el 80% dels catalans vulguin que se'ls pregunti sobre el futur polític, que jo crec que hauríem de ser el 100%, perquè tots volem que ens preguntin pel nostre futur polític. Tots som demòcrates. A algú no se'ls nota que ho volen, de tota manera. A mi em preocupa... Candidatura més enllà dels partits? A mi em preocupa la situació en la que estem ara, que és un atzucac. Em dona la sensació que no tenim sortida, i jo crec que si no tenim sortida, en democràcia s'ha de cridar a les urnes. Llavors, si alguns partits volen incorporar institucions representatives del teixit social... Doncs jo crec que estem en una situació inversa, no? És a dir, no sé si són els partits que volen, o són les institucions que forcen els partits polítics. Jo voldria matisar diverses coses que ha dit ell sobre... I que també ha dit abans en Josep Maria Oreta sobre... amb tendència a caricaturitzar això. És a dir, de caricatures a Madrid des del primer moment se n'han fet i això és molt caricaturitzable. És a dir, si ens hi posem és que en trobarem de l'alçada d'un campanar. Sí? No era la meva impressió. No era la meva intenció. No, tampoc us contesto. Però és que sentia en Jordi Matas veia que feia un esforç per buscar diferències formals i no me deia el què. No, jo crec que no era l'esforç, jo crec que han quedat claríssimes. Però vaja. No, és a dir, a veure, jo el que vull dir és que si volem... Si ara aquí diem, va, som-hi, fem una pluja d'idees sobre com es pot ridiculitzar això, a Madrid ja ho han fet, nosaltres també ho podem fer, si algú vol fer, ho pot fer, naturalment, jo no sóc aquí per dir-li que no, però el que voldria posar amb èmfasi és una cosa, aquí hi ha una voluntat molt enèrgica d'una part de la societat catalana, i jo sempre he dit una part, perquè hi ha una altra part que no forma part d'això, i aquesta gent no deixarà de pugnar políticament en aquest sentit. Troba les dificultats que troba. És a dir, és el bolero de Ravel, és la repetició de la mateixa melodia, perquè és que no troba sortida, això. Si això trobés una sortida, doncs canviaria de melodia, canviaria el joc. No seria tan ridícula la resposta o estranya o de joc de mans la resposta de Mas. Seria més, diríem, natural. És a dir, acabem de veure fa uns mesos com s'ha plantejat això en un país de vella tradició democràtica i sí que hi ha hagut alguns petits excessos, però s'ha fet amb bastanta naturalitat. I fins i tot la cosa més tràgica que es planteja aquí, que si això divideix, que si això crea tensions, que si això és tremendo, que si això mai més ho podrem recomposar, etc. Totes aquestes coses que a mi m'han sempre inquietat i em preocupen, però veig que a altres llocs se les plantegen i no passa res. És a dir, és normal que es plantegi, hi ha gent que té ganes de fer això, a veure quan són. Tenen força, tenen raó per fer això. A veure, parlem-ne. Doncs tot això no s'ha pogut fer. Jo ho he de dir ben clar, no era partidari del dret a decidir i continuo tenint molts dubtes sobre això. Crec que quan es diu el 80%, que ho ha dit el professor Matas, en parla tothom d'aquest 80%, jo el trobo relatiu, perquè això sempre és perquè a tu t'ho pregunten en una enquesta. No es veu que la gent actuï clarament amb això. Però, en fi, suposem que hi sigui. Tot això es veurà el dia que es pugui concretar. Mentre no es concreti, és lògic que apareguin els jocs de pans. Diu, és una situació de catàstrofe, diu en Josep Maria. Només passa quan hi ha catàstrofe. És que és una catàstrofe que això no pugui tenir sortida. És una situació de dificultat tan grossa. Estàs perdut en el bosc i vas fent coses per sortir del bosc. Però el problema és que no et deixen sortir del bosc. I, per tant, si tu vols sortir del bosc i no et deixen, etcètera. Per tant,
breument. Sí, sí. Crec que estem en una situació de dificultat i, per tant, o d'excepcionalitat, i, per tant, la gent fa coses excepcionals o diferents o rares perquè no poden fer altra cosa. I pel que fa al gran problema que té plantejat aquest procés és el següent. El corrent social és un, es veu a les manifestacions, és un corrent molt fort, molt organitzat, molt esperançat, molt il·lusionat, ara segurament està desconcertat, com ha dit abans l'Anna, però és un corrent molt fort. Ara, a l'hora d'articular-se políticament, passa per uns embuts. Ha de passar per uns embuts, que són els embuts que fins ara hi ha. Són els embuts de Convergència i Unió, l'embut d'Esquerra Republicana... I la situació s'està complicant tant que potser aquest corrent acabarà desbordant els embuts. I com que, a més, alguns d'aquests embuts estan molt fets malbé, el PSC fa temps que el tenim molt fet malbé, i hi havia molta gent que reia perquè el PSC estava fet malbé, tot de cop hem descobert que Convergència també està feta molt malbé. I ho hem vist, sobretot, perquè el cas Pujol, paf, ha clavat un cop que ha deixat bastant catatònica Convergència. Bé, per tant, què està passant? Que la força de la gent, i és la resposta a la meva a la pregunta, la força de la gent està obligant a reconsiderar aquests embuts, és a dir, els partits polítics. Però a la vegada hi ha gent que està intentant fer el llit per aprofitar d'aquest joc. I estem veient la petita política dels líders que intenten fer la seva, la grossa política de la gent, i de tot això en esdevindrà alguna cosa. Estem enmig d'uns canvis. Anna i Josep Maria, ja ho tanquem. Jo, que no vinc del món del periodisme, vinc del món de la història. És a dir, jo vaig justament estudiar, i la meva tesi va ser sobre el naixement de la formació d'Esquerra Republicana de Catalunya. I és evident que allà la història ens explica que en un moment determinat, davant d'un gran repte, tota una sèrie de forces que havien anat per lliure o que havien estat confrontades poden assumir aquest repte i unificar-se, i això permet la proclamació de la República, que hi hagi un partit, Esquerra Republicana, que gestioni i dirigeixi la vida de Catalunya, com a mínim fins al 36. Després del 36 la història es complica molt. I torno al principi, jo no vinc del món del periodisme, però jo crec que moltes vegades els periodistes, quan llegeixes la diversa premsa, i no diguem el que ve de Madrid, que jo moltes vegades ja ni la llegeixo perquè em fa sortir el sarampió i més val aparcar-la. Insisteixen molt en els enfrontaments, en les confrontacions, en les diferències, però és que nosaltres, la nostra societat és plural. Més plural que el 31, encara, que el 1931. I, per tant, aquestes diferències, per molt gran que sigui el repte actual, han de subsistir. A més, estem vivint encara una crisi social profundíssima que agreuja les diferències entre els partits. Esclar, la CUP, recordeu el que va dir l'altre dia, jo, una llista, nosaltres una llista unitària amb el senyor Mas, mai dels mais. Mai dels mais, va dir Quim Arrufat. El David Fernández al Twitter, jo li vaig veure un mai dels mais. Iniciativa per Catalunya, clar, jo entenc que té moltes coses a treure a Convergència quan es va llançar entusiàsticament a les retallades quan arriba al poder. Però a vegades em sembla a mi que la premsa posa molt pes en les diferències, agreujant les ferides, quan possiblement hauria d'ajudar a entendre per on es pot recomposar la unitat. Que aquesta unitat vagi a una llista unitària és una altra cosa. Això ja ho veig difícil. I hi participi part de la societat civil, que era una mica l'esperit de la pregunta. I a més és això, mentrestant la societat civil, no la caixa, allò que deia abans, no la caixa, la societat civil de veritat, aquesta se segueix movent. I el diumenge hi ha convocada una concentració, que no sé com se li ha de dir exactament, però que jo crec que a la que hi confluirà moltíssima gent. Aquesta ciutat se segueix movent. Què demanarà ara? Es conformarà amb aquest 9-N? No. Què demanarà? Unes eleccions? Però amb quines característiques tindran aquestes eleccions? És a dir, uns estan fent el llit, i estan aquí el senyor Duran i el senyor
com se diu, el del PSC... Iceta. L'Iceta, que no sortia. I el senyor Iceta van fer el seu joc, perquè el senyor Iceta ja va dir que... És a dir, que aquest senyor ha estat sempre en contra del 9N, no és que sempre... Va dir, això no se celebrarà, i va posar la prova des del primer moment. El senyor Mas, que intenta guanyar... És a dir, no vol acceptar que el 9N és impossible, i en part intenta guanyar... Jo crec que intenta guanyar temps fins que recomposa la situació, la seva situació dintre de Convergència i en el joc de forces polítiques catalanes. Esquerra, que també fa els seus càlculs. Per unes eleccions segurament a tots els hi convé guanyar temps, no? Creus que tornarà el mapa electoral? Pot tornar? Després d'unes eleccions aquí al Parlament de Catalunya, parlaves de... Breument, Jordi, que ens falta escoltar el Josep Maria. I coneixes els orígens d'Esquerra Republicana. Creus que pot tornar el mapa electoral del Parlament de Catalunya de l'any 31? No, no. A veure, jo no volia... Alguna vegada ho he pensat, és a dir, una Esquerra Republicana com a primera força faltaria a la Lliga com a segon partit. Però és que Esquerra Republicana va tenir majoria absoluta. Va guanyar les últimes eleccions europees, eh? És a dir, que l'última vegada que he anat a les urnes ha estat les europees. Parlant amb la força d'aquella Esquerra Republicana. Jo parlo de l'any 31, és igual. Jo dubto que Esquerra Republicana tingui majoria absoluta, però... Josep Maria, que a més vull aprofitar abans que marxi el professor Matas. En el fons han sortit tots els temes sobre la taula. Una precisió. Però recordeu-vos de la pregunta del dia. Ara te la contesto. Una de les millors persones que conec fent anàlisi política es diu Miquel Ferreres. I l'expressa fent dibuixos. El periòdico. És un gran moment pels minutaires en general. Si no té una sòlida base de coneixement de la política, no pots arribar a fer caricatura. A vegades la caricatura, probablement, per això van les pàgines d'opinió. És una expressió d'una opinió dels millors que hi ha. I després, la teva pregunta... Home, jo, el tema aquest de candidatura unitària, em torna a molestar molt aquesta expressió de superioritat de la societat civil enfront de la societat política. Això és una expressió anglosaxona que venia a dir, en el fons, els polítics que no es fiquin amb la meva vida privada. Dels dos moviments que més estan a prop d'això de la candidatura unitària, jo crec que hauríem de distingir. Òmnium Cultural és un moviment cívic. Històricament ha estat un moviment cívic. I cultural. Va ser, això és veritat, el primer que va recollir la gent a la manifestació del juliol del 2010 contra, vull dir, en defensa de l'Estatut. Que el van poder retallar, els que no van poder-lo retallar al Parlament, al Congreso, doncs ho van portar al Tribunal Constitucional, i d'això patim. Catalunya s'està governant amb un Estatut que no és el que van aprovar els catalans. L'altre moviment, que és l'Assemblea Nacional Catalana, probablement se li pot dir que presenti una candidatura, però no ens enganyem, l'extracció de la gent que està a l'Assemblea Nacional Catalana té els seus orígens polítics i la seva ideologia, i no coincideixen més que amb estar allà comú. Jo crec que més que acabem trobant, més que una candidatura unitària, una proposta que en els programes de la majoria de grups hi hagi una proposta compartida. Model 1977, volem l'Estatut. Volem l'Estatut era una expressió que utilitzaven molts partits polítics. Estan coincidint només amb això, estem parlant dels 77 dels generals, però després cadascú a la seva família ideològica. No inventem més. Però, Josep Maria, només una cosa. El fet de fer manifest que els partits polítics en aquest moment, de cara a la candidatura unitària, estan sent més un escull que una suma, és a dir, que la societat civil pot sumar com no ho fan els partits polítics, no és fer antipolítica. És a dir, jo, per exemple, ho apuntava abans... Els hi serà arreglant la papereta? No, ho dic perquè... No, perquè abans l'Anna apuntava que els periodistes de vegades molt sovint posem més l'accent amb la crisi, no?, o amb les diferències. Home, però llavors els polítics podrien explicar una altra cosa en moments com els d'ara, però ara, sobretot, ells estan amb la bronca. No podríem, perquè hi ha una cosa per mi principal, que és que la cosa catalana, el que està passant a Catalunya, és, en les característiques de la societat catalana, el mateix que està passant a tota Europa. És que hi ha una crisi de la vella política i una aparició de la nova política. Per tant, això és un fet que nosaltres traduïm en la nostra manera, però que està passant també a Madrid i està passant a tot arreu. D'una crisi social. Però fixa't una cosa, el que està passant aquí no és un moviment com passa en altres indrets, i evidentment, i en ciència política ho tenim claríssim, escenaris no es poden traslladar tal qual d'una societat a una altra per la cultura, la història, la composició, etcètera, les circumstàncies. Però
aquest moviment que tu dius, i que és cert que no és particular nostre només a Catalunya, en altres llocs sí que es manifesta amb una puixança molt important de l'antipolítica. És a dir, i a tots ens vindrà al cap el Beppe Grillo a Itàlia, des de destrucció de la política, sovint fent com que es juga aquest joc, però a la vegada condemnant-lo. Clar, hi ha una imatge molt potent, que és, quan deia el Joan Maria abans, quan va començar tot, hi ha tants moments en què va començar, el moment en què ens trobem ara, però un moment clau que explica també el que ha passat els últims anys a Catalunya va ser l'11 de setembre del 2012, amb la mega manifestació a Barcelona. Només recordar una cosa, allò que munta l'ANC, també Òmnium i Juga, és a dir, tot allò on acaba? Acaba el Parlament de Catalunya. És una imatge plàstica que no té res a veure amb l'antipolítica, és a dir, la legitimitat del carrer que desemboca a la legitimitat de la sobirania popular que ens hem dotat tots d'una manera representativa. I jo crec que no hi ha un procés de substitució des del punt de vista dels partits, que, perdó, de la societat civil respecte als partits, sinó a vegades d'empènyer. A alguns els agrada cap a on empènyer o cap a no, o no els agradarà, no? Però no crec que els vulgui substituir. Ara hi anem més, perquè a més el portaveu Francesc Homs n'ha parlat a Catalunya Ràdio sobre aquesta possibilitat. Però jo m'agradaria aprofitar que el Jordi Mates avui ha pogut venir. Primer, perquè, òbviament, contesti, reflexioni, matisi sobre tot el que s'ha dit, però jo després tinc un parell de preguntes concretes abans de deixar-lo marxar. Val. Responc a la pregunta del dia. A veure, jo crec que té com dues parts, no? Primer, el de la candidatura unitària i després el si ha d'anar més enllà dels partits polítics. I la pregunta és qui s'ha de presentar en unes hipotètiques eleccions en clau plebiscitària, entenc jo. A veure, pel que fa al qui... Jo estic d'acord amb vosaltres que no cal que hi hagi una única candidatura i amb el pluralisme social i que és bo que s'expressi aquest pluralisme social, perquè insisteixo que hi haurà com una doble lectura, una lectura representativa, que és la que hem tingut fins ara, i una lectura plebiscitària que alguns partits l'adoptaran i d'altres no. La unitària no ofereix garanties? Altres garanties? No, llavors, és a dir, jo crec que el pluralisme és bo que se segueixi expressant i que fins i tot suma en lloc de restar. És a dir, jo no encotillaria unes eleccions en clau plebiscitària amb una única candidatura. Escolta, que hi hagi diverses candidatures i que cadascú doncs, es presenti amb les sigles que vulgui. Més enllà dels partits polítics, a veure, jo crec que si es fan aquestes eleccions en clau plebiscitària, el que sobretot ens caldrà són... caldrà fer una activitat parlamentària feixuga i caldrà fer una activitat política en majúscules. És a dir, si es fan aquestes eleccions en clau plebiscitària, jo intueixo que es tractarà d'una nova fornada de elegits, de polítics que hauran de fer una activitat política en majúscula. Per tant, jo el que reclamaria és gent amb una habilitat política i amb uns coneixements del que és el funcionament de l'activitat política molt elevats. Per tant, jo voldria bons polítics en aquestes llistes. I el suport social? El suport social, bàsicament pensant en ANC i pensant en Òmnium Cultural, doncs podria consistir simplement en dir, escolta, nosaltres estem per això, estem... del que encara no n'he parlat, estem per la independència de Catalunya i, per tant, nosaltres el que demanem és que els catalans donin suport a qualsevol candidatura que defensi aquesta independència de Catalunya. Que no s'impliquin en les llistes, que no en cap llista. Bé, no necessàriament s'han d'implicar. El que sí que han de fer és donar suport a aquelles candidatures que incorporin aquest denominador comú, aquest punt en comú. I aquest punt en comú, que és el què, jo entenc que ara, arribats on hem arribat, vaja, ja no podem demanar més consultes, ja no podem demanar més reformes constitucionals, ja no podem demanar més pactes fiscals, sinó que hem d'anar ja una mica més enllà, perquè si no estarem una altra vegada remenant l'olla fins no sé ben bé quan. Però, esclar, justament el president Mas, que efectivament en la seva compareixença de l'altre dia va dir que no contemplava altres eleccions que no fossin en clau plebiscitària, i ho va dir ben clar, és a dir, sí, si no, no tenia pressa. Sí. I la resposta de Junqueras a la tarda va ser sí, però per fer què? És a dir, per aquest què, que ara el Jordi Mas es posava, anem-lo a escriure, no? El què és importantíssim. Una declaració bilateral immediata en cas
d'obtenir una majoria o no. És més important el què que no pas el qui, en aquests moments. Clar. El qui també és important, i veure quantes candidatures i com es configuren aquestes candidatures, però el què és fonamental, i que aquest què estigui compartit per diverses forces polítiques, que si es poden presentar per separat, la CUP per separat, Iniciativa per separat, Esquerra per separat i Convergència per separat, després se sumen els vots destinats a aquestes candidatures que comparteixen el què, i se sumen els diputats que comparteixen també aquest mateix què. Dues últimes preguntes, professor Matas. Vostè, que ha estat fins fa poc en el 9-N del decret, hi havia realment marge per tirar-lo endavant o l'únic marge era desobeir? A veure, jo el que vaig dir el dia 6 d'octubre i el 8 d'octubre també ho vaig repetir, és que hi havia marge per fer una consulta amb plenes garanties democràtiques. Això, el 8 d'octubre. El 8 d'octubre. Estem a 15, eh? Sí, no, ja, ara estem a 15, sí. Però en el moment aquell, perquè ho dic perquè m'ho van preguntar, perquè hi va haver un dels membres de la Comissió de Control que va renunciar. Llavors, jo el que vaig afirmar és que hi havia capacitat per fer una consulta amb plenes garanties democràtiques. És evident que a mesura que anaven passant els dies, doncs, anaven caient els terminis i algunes de les qüestions que s'havien d'anar fent, doncs, ja no es feien. I mentre la llei estava suspesa, doncs, clar, no es podia tirar més endavant. Clar, hi ha un moment que això ja decau, i és quan els partits polítics es reuneixen i constaten que efectivament ja no es pot fer la consulta emparant-se amb la llei de consultes i que s'ha de trobar... Clar, però quan ara escoltem Esquerra, la CUP, Iniciativa, dient que tornin on érem i que sí que perquè... hi havia marge, com ho hem d'interpretar? Qui ens està enganyant, senyor Mata? No, això ho hem d'interpretar en el sentit que no tenim cap requeriment judicial. I el que volien és que està suspesa, però nosaltres anem fent campanya institucional, posem per cas, anem avançant fins que hi hagi un requeriment judicial que ens digui, això que heu fet no ho podeu fer. Llavors ja, si ens ho diuen, doncs ens ho plantegem. Però el que volien era forçar fins que hi hagués un requeriment. Apurar. Sí, anar més enllà, anar més enllà. I després... Però vaja, entenc que aquestes mateixes forces polítiques ja preveien que era, francament, quasi impossible que es fés la consulta emparant-se amb la llei de consultes. Ara, anar més enllà fins a trobar el topall d'un requeriment judicial, doncs això potser sí. I després una altra cosa, amb aquesta nova convocatòria, que de moment no té decret i que pel que sembla pot ser que ni en tingui, aquesta convocatòria està en construcció, la pot canviar a la reacció que tingui l'estat espanyol? És a dir, l'estat espanyol pot recórrer, com que la pregunta és la mateixa, i aquests dies hem vist que potser més que el procediment, el moll de l'os és la pregunta, és recorrible, és impugnable davant del Tribunal Constitucional, o justament el fet, és a dir, la reacció de l'estat acabarà marcant què és aquest 9 de novembre? A veure, l'estat el que està és investigant... Què és? Què és? Què és? I està investigant també quina normativa hi ha al darrere. I això ho estan buscant com a desesperats, a veure amb quina normativa s'empara. Un cop sàpiguen el què, que el govern de Catalunya ho anunciarà bastant tard, doncs llavors, evidentment, que alguna cosa faran, no es quedaran amb els braços creuats. Ara, ja veurem si tindrà la mateixa força jurídica que la impugnació anterior. Això jo no ho sé perquè, insisteixo, no sé en quina normativa s'emparen. Suposo que és una normativa que ja no és impugnable davant del Tribunal Constitucional. És normal que no se'ns expliqui la normativa? Jo també volia fer una pregunta. Bé, és una estratègia com una altra. A veure, jo crec que com més transparent sigui i més s'expliqui com es farà i amb quina normativa s'empara, millor. Però, clar, jo també entenc aquestes prevencions amb aquest nou format de consulta per no tornar a caure en una impugnació per part del govern espanyol. Jo vull fer una pregunta jurídica a tots dos juristes que hi ha aquí. Unes declaracions... Un convit estrictament oral a participar en una consulta com el que ja ha fet el president, és impugnable? És jutjable? Jo entenc que no. Jo soc jurista, però jo entenc que no. El Tribunal Constitucional? A qui sigui. És a dir, és jutjable que el president Mas digui jo vull fer això... Us convido el 9 de novembre. I convido el 9 de novembre. Reserveu-vos el 9 de novembre. Sense decret, sense decret i text. Però... Ja ho hauríem fet. Això és impugnable jurídicament? Jurídicament... Jo crec que has de distingir dos planells. El primer planell és si és impugnable o no el Tribunal Constitucional i la resposta és que no. No es pot impugnar una declaració del Tribunal Constitucional. Es pot impugnar una disposició amb rang de llei o una resolució d'un òrgan d'una comunitat autònoma.
Ara bé, una altra cosa és que això s'interpreti com una execució d'un decret suspès. I llavors ja és diferent. Llavors ja és diferent. Però això està, depèn dels serveis jurídics de l'Estat. No hi ha temps de més. És que ens està esperant la Gemma, la publicitat, l'Helena... En fi, moltes coses. Les declaracions del Quico Homs. Comencem primer per la Gemma. Gemma, bon dia. Vigila que tens l'oreta aquí a prop, eh? Exacte. Vinga. Està aquí atent. Tenim fotografies del matí d'aquests núvols prims, que avui no són tan compactes com ahir, però que sí que ens han portat altre cop un matí acolorit, amb alguns tons una miqueta més ruixencs. Aquesta fotografia des de Caldetes, però més imatges, les que s'han fet arribar als espectadors, com aquesta. Aquí els núvols ja molt més trencats. Fotografia des del Vallès Oriental, uns temperatures que avui al matí encara ja una miqueta més altes i que al migdia doncs, el termòmetre encara remuntarà una mica més. Una altra fotografia d'aquests núvols prims, d'aquest sol enterbolit, aquest ressol, podríem dir, des del Baix Camp, des del Muster, i una última fotografia des de Barcelona, també amb aquest mateix panorama d'aquest tel, d'aquest cel enterbolit pels núvols prims. Ara mateix, situació d'estabilitat, alguna miqueta de boira, com veuen, a la zona dels ports, a Tortosa, 17 graus, 79% d'humitat, temperatura que ràpidament doncs, es va enfilant. També cap a Lleida, 12 graus a primera hora del matí, 94% d'humitat, 4 núvols mal comptats, situació també molt estable des de l'Estartit, amb alguna banda de núvol prim, 14 graus, 93% d'humitat, amb aquest vent de Garbí que bufarà, sobretot, i ho farà una miqueta més d'intensitat de cara a la tarda. Estabilitat, mar encalmada des de Barcelona, des de Collserola, des de l'Observatori, 17 graus, però, en canvi, al centre de la ciutat, la temperatura ara mateix ja s'enfila fins i tot en algun sector, en algun barri, per sobre d'aquests 19, 20 o 21 graus. Situació marcada, doncs, com dèiem, per unes temperatures que han quedat una miqueta més altes que ahir, entre 1 i 2 graus ha pujat el termòmetre, però encara mantenint aquests valors més baixos, més frescos cap a la meitat nord, per sota dels 10 graus, per exemple, a Ripoll 8, avui 5, a Sort 8, a 9 a Olot, 11 a Berga, 11 a Balaguer, i en canvi, doncs, valors més suaus a tocar de la costa, Barcelona 19, Tarragona 15, o Tortosa i Alcanar entre aquests 15 i 16 graus. Poques novetats. L'anticicló es va instaurant a casa nostra i, per tant, ens portarà uns dies d'estabilitat i tan sols amb algunes bandes de núvols alts i prims. La pertorbació, els fronts, que són molt més actius i que ara mateix continuen descarregant amb ganes amb aquest vent, amb aquest temporal marítim cap a Galícia i cap al Cantàbric. Nosaltres quedem forts al marge d'aquesta inestabilitat i tan sols ens van arribant bandes de núvols prims. Ho veurem millor a l'ampliació. Veiem aquestes núvols prims que han anat arribant pel Pirineu, Prepirineu, Lleidatà, algun banc de boira matinal, poc important avui, que també es va aixecant amb el pas de les hores. Per tant, un matí força assolellat en conjunt. Temperatures que, com dèiem, a primera hora ja són més altes i, en canvi, al migdia també s'enfilaran una miqueta més. Per tant, altre cop aquest contrast tèrmic ben marcat entre les temperatures matinals i les que tindrem al migdia. Ahir ja alguns valors passaven dels 25 graus, avui una miqueta més. Per tant, més termòmetres que tocarien els 24-25 graus i, per sobre, arribant als 27-28 graus. Aquesta calor que cada dia es farà notar una miqueta més. Alguna nuvolada i alguna gota que podria deixar-se escapar cap a la vessant sud del Pirineu, de Lleida, però seran fenòmens molt i molt puntuals, i també l'estabilitat, el sol i les temperatures altes cap al País Valencià, Balears, Franja de Ponent, i temperatures que aniran pujant, com dèiem, cada dia una miqueta més. Aquest estiu, que sembla que vol tornar a arribar. Divendres, dissabte, diumenge, sol, alguna boira matinal, matins més frescos, però temperatures que cada dia aniran pujant ben bé fins dilluns, dimarts. I una fotografia, Lídia, per acabar, que hem vist aquests dies i que crec que demà i també el cap de setmana doncs repetirem. Una aigua del mar que encara està força alta, el sol, les temperatures agradables, i per tant, doncs hi ha qui aprofita per anar a la platja. Home, segur que algú ho farà aquest cap de setmana. Jo crec que sí. Quan és en dijous encara fa més enveja. Veure algú a la platja en dijous fa més enveja que veure-la en diumenge. Però vaja, Josep Maria, alguna pregunta? No, esclar, estava veient tanta precisió amb anàlisi i tanta seguretat. T'has plantejat alguna vegada passar-te a fer comentaris de borsa i fer pronòstics? Crec que no. Portem una temporada una mica fotuda. Escolta'm, no ens vinguis aquí. Que no ens vinguis aquí a fitxar la Gemma, eh? Home, escolta'm, aniria molt bé per el tema de borsa, que va molt pitjor. D'acord. No sé si ho milloraríem. Busca Passeig de Gràcia 19, aviam quin temps hi fa. D'acord, a veure, encara no ho sabem. Recordem que demà temps de la carta, eh? Demà temps de la carta pel cap de setmana.
fa pinta ja de molta estabilitat. Gràcies, Gemma. Fins després. Estem preguntant sobre la candidatura sobiranista, si ha d'anar més enllà o no dels partits polítics. De seguida escoltem el portaveu del govern, Quico Homs, que n'ha parlat a la ràdio. Fem ara abans un abans, valgui la redundància, amb l'Helena, de la resta de continguts del programa. Doncs sí, tindrem oportunitat d'entrevistar Jorge Cepeda i Pilar Eire, guanyador i finalista del Premi Planeta, que es va lliurar ahir al vespre. L'autor mexicà ha guanyat amb una novel·la de màfies, concretament Milena o El fèmur más bello del mundo, i la Pilar Eire amb Mi color favorito es verte. En aquest cas, és una història d'amor que li va passar a ella mateixa, la Pilar Eire, seran amb nosaltres a partir de la una. I de seguida, a les 11, el que farem és tractar del robatori de cotxes de gamma alta, que s'ha convertit en un negoci de fàcil sortir del mercat negre. Ens preguntarem com s'ho fan els lladres per robar-los, si els sistemes de seguretat d'aquests vehicles són tan i tan sofisticats, i com es recuperen després. Més endavant, Lluís Marquina ens parlarà d'impressores 3D, però les que veurem aquí al plató no són ni les que fan peces de recanvi o figures, sinó les que imprimeixen menjar. I com es fa això? Doncs sembla que pots deixar-ho tot programat i quan arribes al migdia ja tens els raviolis i els pans eròtics preparats. Acabarem amb espectacle, amb la dansa de Sol Picó, que es pot veure al Mercat de les Flors, la proposta del llibre de Montjuïc, Emília, i una de les estrenes de cinema de la setmana, la pel·lícula sobre l'Assa i Zabala, que arriba demà als cinemes catalans. Per tant, molt espectacle i molta literatura. Menú variat. Menú molt variat, i tant. No d'impressora 3D, sinó real, diguéssim. Sí, però això de l'impressora 3D haurem de parar atenció, perquè ara... Ja teníem aquella màquina, aquells robots que ho fan tot. Ara ja pots fer fins i tot el ravioli. No m'ho perdo, això. Què passarà amb els cuiners? Gràcies, Gemma. Gemma, Helena, per favor. Fins després. 4:45 Voldríem compartir amb vosaltres el que ha dit efectivament Quico Homs sobre la candidatura unitària, que es centra en la pregunta del dia. Escoltem-lo i ara ho comentem. Fora bo, diguem-ne, que els partits ens poséssim com a partits una mica al costat, més a ajudar que no pas a protagonitzar-ho. Estem disposats a fer el que calgui perquè això vagi endavant. Li dic així, diguem-ne, d'obert, per no, diguem-ne, donar tampoc la sensació que posem condicions, perquè no estem en condicions, deixi-m'ho dir així, de posar condicions a ningú. Pensem que això, diguem-ne, és molt gros, que val la pena intentar-ho, que val la pena, de fet, més que intentar-ho, fer-ho. Podríem dir que Convergència Democràtica ja s'ha mullat, és a dir, ja ha començat la campanya, ja s'ha postulat per posar-se en aquesta candidatura? Sí, jo he fet servir abans, entre les moltes paraules per definir tota aquesta jugada completa, és la de l'última carta. I per això hi posem tota la força, llença l'última carta, i és una carta que, si és guanyadora, serà una jugada magistral, i si és perdedora, no en tenia cap altra. Com interpreteu aquestes paraules del portaveu, del conseller Homs? Home, en negatiu vol dir que els fa pànic presentar-se amb les seves sigles. I buscaran qualsevol recurs per... Aviam, la candidatura unitària ja es va intentar l'any 80. Ho va intentar UCD, vull dir, amb Josep Tarradellas al front, i Josep Tarradellas va dir, escolta, jo, si sóc l'únic candidat, estic endavant. Això em recorda que al Barça tothom vol ser president sempre que no hi hagi cap contrincant a l'altra banda. No inventem més coses que ja n'he inventat prou. Les eleccions són les eleccions, i l'únic que pronòstic que es pot fer en aquests moments és, encara que hi hagi aquí, i haig d'anar amb cuidar una autoritat, hi haurà més partits que abans, els que hi ha ara en el Parlament de Catalunya, i el que tregui més escons estarà encara més lluny dels 50 que té actualment Convergència. Anna. No sé, jo, com que cada mitja hora les coses va canviant, no m'atreveixo a pronunciar-me ni dic si me'l crec ni si no me'l crec. Ho deixo així obert. Ara jo, en part, és difícil pensar que pot renunciar, que renunciï a anar amb les seves sigles, però, esclar, pot... Convençut n'estic que renunciï a Convergència. Pot reflectir aquest pànic del que pugui passar. Jo, realment, no em pronuncio. Toni. Bé, jo crec que des de Convergència s'ha assumit que sols no ho podran fer. És a dir, i això té la lectura més prosaica dels números, és a dir, del que marquen les enquestes, que és que si es presentés en unes eleccions a dia d'avui tindria un resultat electoral de clara baixa. En positiu, clar, jo crec que... Sols, per molt bé que els vagi alguns partits catalanistes en aquest moment, crec que han d'assumir que no ho podran fer igualment. És a dir, si Convergència en aquests moments assumeix que sols no podran tirar endavant per la feblesa de les sigles i del moment que viuen com a partit, allò que se'n diu un partit catxol, un catxol party, un partit d'ampli espectre. Els partits grans en aquest moment estan vivint crisi en general, tots plegats, i van a la baixa, anem cap a uns parlaments cada vegada més fragmentats. Per tant, ells ho assumeixen per les seves pròpies circumstàncies. El tema és si ho assumiran els qui estan
estan a l'altra banda de l'onada, és a dir, els que ara se senten forts individualment i potser no entenen que segurament sols tampoc no ho podran fer. No? És una manera també que obliga la resta de partits, no? És a dir, donar aquest pas i dir hi ha una possible oferta, que no està confirmada, d'altra banda, ni d'ANC ni d'Òmnium. De fet, algú d'Òmnium ja ha dit que d'això no hi ha res. Però, en fi, com diu l'Anna, com que cada mitja hora canviem, però, clar, si tu t'hi apuntes, estàs obligant els que hi ha al darrere, no? Perquè, si no, entenc que els hi regales la societat civil, que ha estat tan i tan important, no?, en el lideratge d'aquest procés. No sé si, Jordi... Sí, probablement sí. Jo, la veritat és que ho veig una mica com Antoni, no? A banda del tema de la qüestió sobiranista, hi ha un tema d'una picabaralla interna molt pròpia de la política en aquests moments entre Convergència i Esquerra Republicana. Jo crec que això és el que hi ha en el fons. I el que ha fet el president Mas, d'alguna forma, és tirar la darrera carta i dir, mireu, això és jo el que proposo, no? Jordi. Jo diria que s'estan buscant vies per redreçar una situació no volguda, que era l'esquerda, no?, d'aquesta unitat entre les forces favorables a la consulta del 9 de novembre. És a dir, tinc la sensació que últimament, en les últimes hores, des de dilluns fins avui, doncs hi ha hagut moltes converses, hi ha hagut molta tensió, però no només entre partits polítics, sinó que també estic convençut que l'Assemblea Nacional i Òmnium Cultural, doncs la tensió hi és. I ara es tracta de redreçar, perquè clar, seria un trist final que s'acabés trencant, no només esquerdant, sinó trencant aquesta unitat. Hem d'agrair, Jordi Matas, que ens hagi acompanyat aquesta primera part de la tertúlia. I hi ha una de les coses que ha dit, que potser ha passat una mica desapercebuda, però jo me l'he apuntat. Entenc que vosaltres, que heu estat a prop dels actors, com a comissió de control aquests dies, i que, a més a més, coneixeu la complexitat dels processos, del que està en marxa o del que pot estar en marxa en un futur, has dit, ens caldran bons polítics. Sí. En fi, jo crec que és un avís per qui el vulgui escoltar, perquè entenc que no estem davant ni d'un... No, el repte és un repte immens i cal la gent que domini l'art de la política, que això vol dir dominar moltes coses, moltes habilitats. Ja ho diuen, que els problemes complicats mai tenen solucions senzilles i segurament no estem davant d'un problema senzill. Gràcies per acompanyar-nos aquesta primera part de la tertúlia. Fem una pausa i tornem de seguida.